Hola, què tal, famílies? Com esteu? El meu nom és Santi, Santi Rovira, i mireu, fa massa temps que no vinc a comptar un conte a les biblioteques de l'Hospitalet. Entre el confinament, que les biblioteques estan tancades, ha estat impossible. Però no us preocupeu, perquè Biblioteques de l'Hospitalet ha tingut una gran idea. A partir d'aquest dilluns, dia 11, un conte i al carrer. Què vol dir això? Doncs mireu, que de dilluns a divendres, a dos quarts de 12 a les 11, 30, farem un conte en directe, sí, en rigorós directe, en el canal d'Instagram infantil LHS. Un conte d'uns 15-20 minutets, just perquè quan acabi el conte us poseu les sabates, us vestiu, us poseu ben guapos i ben guapes i ja pugueu sortir a donar una volteta. D'acord? Doncs ja està. Ens veiem el proper dilluns a les 11.30. Adeu-siau!